Hola! Bé, acabo ara mateix una classe de Qigong i res, que em ve de gust compartir amb vosaltres algunes coses. Sí? Som a la primavera, avui segurament sentireu aquí les gotes que cauen aquí a casa. Sí? No para de ploure. I m'agradaria parlar-vos una miqueta de l'autocura del cos. Sí? Important que en aquesta estació, la primavera, tinguem molt en compte en el nostre cos els tendons. Els tendons, segons la medicina xinesa, depenen del fetge i de la vesícula biliar, estan molt íntimament relacionats. Llavors, el fetge i la vesícula són els òrgans víscera que hem de cuidar molt especialment. Per això, normalment, a la primavera hi ha moltes com dietes de depuració, no? Alimentació, com cuidar-la molt, perquè és una època en què el fetge té una gran responsabilitat en el cos i l'hem de cuidar. També en el nostre cos hem de cuidar aquests tendons perquè estan íntimament relacionats amb el fetge. Aleshores, tot el que ens està portant aquests dies de confinament, no? Són moltes hores d'estar asseguts, per sort molta gent està fent moltes taules així a nivell online, no? I s'estan movent, però també hi ha altres persones que s'estan potser descuidant una mica i passen moltes hores asseguts. Potser coses molt interessants, però el cos ens demana moviment, ens demana que flexibilitzem els tendons de tot el cos. Tot el nostre cos està ple de tendons que els hem de treballar. Sí? Aleshores, podem sobretot fer exercicis que ens treballin globalment, suaument, però globalment tots els tendons. Sí? Aquí al coll tenim tendons. Us vaig donar una sèrie d'estiraments suaus que ja treballaven des de dalt a baix tots els tendons, així que no m'extendré, no els faré tots, però sí mirar des de dalt fins a baix de treballar els tendons. Els dits, per exemple, també flexibilitzar-los, perquè per aquí passen canals de acupuntura, punts, sí, i girar, notar tot el treball del tronc d'estirament que fem quan ens movem, podem fer l'altra mà, imaginem és com el cap d'un drac que se'n va darrere i el perseguim nosaltres. I aquí notem bé l'estirament, abraçant-nos i mirant el peu més atraçat. Sí? Sí. Aquest seria un bon treball per estirar els tendons. Sí. Un altre moviment, per exemple, per estirar, podria ser el de posem el pes darrere i des de baix, sobretot vigilant les espatlles, estireu una mica amunt, notem el peu de darrere que ens fa estirar el tendó a la cama de darrere i ara mirem endarrere i notarem la cama de davant. I tota la columna, els braços estiren amb suavitat, notem l'estirament de la columna, notem ara l'estirament del bessó de davant. Tot el cos es va estirant amb suavitat, sí? I quan portem una estona podem girar, podem canviar el pes i podem tornar a estirar, sobretot que no es forcin les espatlles, notant que l'estirament neix de la part baixa de la columna, amunt, notem el bessó de darrere, estem enfonsant sobre la planta del peu i estem activant el primer punt de ronyó. Ara els ronyons, que són la mare del fetge, han d'estar ben nodrits. En acabar l'hivern queden com més baixos d'energia i activant aquest punt de la planta cada cop que apretem, estem activant el primer punt del ronyó, Yuan Chuan. Aquest moviment estaríem estirant globalment tot el cos, sí? I des del Qigong tenim molts moviments que ens ajuden a flexibilitzar els tendons. Ja haurem treballat una miqueta el cos, important també que des de la mirada del Qigong observem molt la nostra ment. La nostra ment, que sempre està com el cavall desbocat, que no para mai,
i tots aquests pensaments que ens inunden, que ens passen, observar com són, com un riu que ve i flueix, o estan aquí tot arrabassat, tot aquí col·lapsat, hi ha pensaments que no marxen, com aquests núvols tan densos, tan foscos, com està la meva ment, d'aquesta mirada, i a través del moviment conscient, tots aquests moviments que ens porta el Qigong, que avui en dia des del mindfulness, el moviment, treballem, doncs ens ajuden a parar d'alguna manera aquests pensaments, que descansi la nostra ment, que nosaltres siguem el genet responsable, que els veiem, però que no ens hi deixem arrastrar. Sí, així que hi ha molts moviments, sí, podem agafar-ne algun de molt senzill, però, per exemple, imaginar que les nostres mans són un pinzell i pinten la respiració. Inspirem i expirem. Inspirem, expirem. Sí. Suau. Fixeu-vos que aquí estem unint un moviment senzill, lent, amb la respiració acoblada, i a més la meva ment està enfocada en el que estic fent, com si aquí davant tingués un llenç, una tanca, i l'estigués pintant. Un altre moviment conscient podria ser senzillament agafo aire i com si tingués una muntanya a la part, poso tota la intenció en els meus tendons, una intenció, més que molta força. Fixeu-vos que els meus colzes no s'estiren del tot perquè això provocaria que les meves espatlles es posessin amb estrès. Així que la meva força pot ser molt més gran quan mantinc els colzes avall. Però la meva intenció és posar molta força, com si realment tingués una muntanya que aparto. Aquí estem treballant cos, però la ment perquè la tenim parada amb una acció. Podríem fer un altre moviment que ens implica els dos hemisferis cerebrals i això el que també ens fa és que para la ment. Vaig cap a la dreta, notant el tronc, giro i vaig cap a l'esquerra. Sí. I podria estar aquí una estona notant, prenent consciència de la meva ment aquí enfocada al cos, en el present, tot el que sento, respirant amb harmonia, suaument, acobladament. Hi ha molts moviments conscients que podem estar aquí treballant per calmar la ment. A vegades ens posem asseguts al coixí, a la cadira, per meditar. I si abans no hem passat pel cos, és molt difícil que pugui la ment estar acallada. Així que podem treballar també a través de parar la ment, a través del moviment. Sembla contradictori, però a través del moviment trobo la quietud, la calma. Bé, hem mirat una mica el que era el cos, també parar la ment, d'alguna forma estar aquí observant tot això que passa per poder calmar-lo, acallar-ho. L'important també és què sento, com és el meu dia avui. He de fer aquesta mirada al que sentim, perquè si no el nostre cos tot està incomplet. Hem de treballar sempre el cos, la ment i el cor, cuidant molt el cor, el que sento. Si això no volem mirar-ho, si ens n'apartem, realment no estem tenint autocura de nosaltres i per dintre es va removent tot. Hi ha una emoció que no la podem canalitzar, que no la podem expressar, va parar a l'emperador, que és el cor.
I això és el que ens produeix desequilibri. Així que és molt important que puguem connectar com em sento avui. Que hi ha por, incertesa, tota aquesta incertesa ens genera por, espant, o estic trist per totes aquestes notícies, persones, famílies a les que han afectat un o diversos familiars que ja no veuran més i això porta una tristesa que moltes vegades aquests dies és difícil veure-ho, no? Poder-hi estar en tot el que estem vivint. És important també connectar-hi, deixar-nos sentir, expressar tot l'amor, tot el dolor també que pugui experimentar i estar-hi aquí acompanyant-lo, trobar aquests moments per cuidar això que estic sentint. No? També moltes persones comencen a notar que experimenten enfado, no? I és com que ja no puc més, em sento com una fera aquí tancada i necessito sortir. Important poder també veure aquesta emoció, que estic enfadada, la ràbia, l'enfado, la frustració. Si no les mirem, van atacar directament el fetge. Com hem dit abans, el fetge ara és l'òrgan que està treballant al màxim, així que és molt important que mirem què fem amb aquesta enfado, aquesta ràbia que pugui sorgir. Llavors hem de trobar mecanismes per poder-la canalitzar, sí? De manera a expressar. Però també amb el cos podem treballar la ràbia, l'enfado. Si nosaltres tanquem els punys fort, podem ajudar a treure tot l'excés de foc pel mestre del cor. Llavors, podríem fer un exercici a nivell per ajudar-nos a treure l'enfado, inspirem, tanquem fort i expirem. Inspirem, expirem, inspirem, expirem, sí? O inspirar, expirar, inspirar, expirar. Percebent quan estic relaxant i quan estic tensant. Sí. Molt important amb els nens, també, que comencen a estar com molt cansats, que volen sortir. Doncs podríem agafar una tovallola, un per un costat, l'altre per l'altre, a jugar una miqueta per permetre'ls que puguin expressar. Un nen que se li tanca l'emoció de l'enfado és molt dolent, perquè aquesta ràbia, a vegades tots tenim ràbies de quan érem petits aquí tancades, així que bo si trobem la manera de que puguin expressar. Una tovallola, cadascú escorrent-la per treure tota i veureu que al final acabeu tot rient, no? O intentar fer això, jugar-se als guerrers, de veure quin puny, connectar amb els punys, relaxar, connectar, o agafar un matalàs, tant adults com nens, un matalàs, picar-lo amb els punys, un coixí, apretar-lo, picar-lo, tot això ens permetrà que puguem expressar aquesta ràbia que si no aniria a parar al fetge. Fixeu-vos que la porta d'expressió de l'energia del fetge són els ulls. I quan una persona està enfadada, com li veiem els ulls, sort que tenim aquesta porta per on la nostra ràbia pot sortir, si no diuen que explotaríem per dins. Però bé, que bo si podem moure i ajudar-nos a poder expressar i canalitzar aquesta emoció que està retinguda al cos. Pensem que les nostres emocions primer s'han generat a través dels pensaments, han generat aquesta emoció i seguidament passen a habitar el cos. Són emocions amb potes, així que si no ens les mirem per dins es va desequilibrant tot, l'energia deixa de fluir, es van començant a crear relacions no d'harmonia i d'alimentació entre els òrgans, sinó d'atac. I això ens crea problemes a nivell físic, emocional, mental. Així que bé, per avui aquí, no sé, m'ha sortit així, no? Cuidar el cos, no oblidem, cuidar quins són els nostres pensaments, també els missatges que ens diem, els missatges que estem dient als altres i què sento. També posar-nos a la pell de l'altre, què sent, no? Abans de reaccionar, poder fer aquesta, a vegades en diem com stops, no? Poder estar abans de reaccionar agressivament davant d'un altre que em fa enfadar, no?
respirar això que estic sentint al cos, això que està també succeint aquí, aquests pensaments, fer una respiració, respirar tot això que estic aquí sentint, mirar-me a l'altre, també observar tot el seu món, tot aquest cos, com s'expressa, tota la seva emoció, el que pot pensar, que des de la seva ferida va a la meva, i des d'aquí jo em podré respondre. I quan nosaltres responem i ens relacionem així amb els altres, tot funciona amb harmonia. Bueno, paro ja, sí? Vinga, bona setmana, bon dimarts.